M'agradaria tornar a tenir una Barça, un Barça TV per actuar de la mateixa manera que el Madrid està fent ara, segons vostè deia l'altre dia al Mundo Deportivo, d'una manera que era intolerable? El Barça TV mai ha practicat la propagandística. El que està fent el Madrid Televisió és una vergonya que vaja, que no sé ni com... Si tenen una mica de decència, no sé com ho permeten, eh?